Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Em dic Maria, vinc de la Salle Congrés. Som la Ina i jo, la Cristina. Estem cursant segon de batxillerat i venim de la Salle Congrés. Em dic Gemma Guasc, soc de la Salle Congrés i faig segon de batxillerat. Em dic Gerard Gil, vinc de la Salle Congrés. Em dic Emma Garcia i ella es diu Georgina Sanz, venim de la Salle Congrés. Em dic Sílvia Esposito, vinc de la Salle Montcada i faig tercer de l'ESO. Em dic Núria Saber, vinc de la Salle Montcada i faig tercer de l'ESO. Em dic Ainhoa Sánchez i vinc de la Salle Montcada i estem fent tercer de l'ESO. I jo em dic Ariadna Lucas. Em dic Rebeca Ortiz, vinc de la Salle Montcada i faig tercer de l'ESO. Hola, em dic Paula Sánchez, jo també vaig a tercer d'ESO i vinc de la Salle Montcada. Elsa I Anna. estem fent tercer d'ESO a la Salle Montcada. Em dic Nil I jo em dic Lucía, i estem fent tercer d'ESO. a la Salle Montcada. Ja no hi puguin ser. I ara que tot ha acabat, que no tinc al meu costat, et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar. Avui hem fet un taller de percussió. Ha estat superguai, el que passa que m'he deixat una mica les mans, però és el que ha passat. A percussió ens han donat uns tambors i hem estat fent ritmes i després hem començat a córrer de costat a costat. A percussió bàsicament hem tocat alguns instruments, com un tambor, i hem intentat tocar amb alguna coordinació. A percussió hem estat aprenent a tocar un instrument que no sé com, no me'n recordo el nom, però era molt guai. I vam fer ritmes molt xulos, sí. Dansa urbana ens han ensenyat una mica de dansa urbana, de dansa moderna actual i pues, hem fet una coreografia entre tots, amb passos que ens anava ensenyant ella i després cada cop l'anàvem completant més fins a fer una coreografia bastant llarga. En el de dansa urbana primer ens hem presentat, ens ha explicat la monitora una miqueta quins tipus de dansa i quins tipus de ball hi ha, i després hem fet una petita coreografia. Els Tic Dance han començat amb uns passos bàsics i hem fet una coreografia. Ens han explicat una mica la teoria del hip-hop. I a Street Dance ens han ensenyat els passos bàsics de l'Street Dance. Un taller d'ukelele i hem estat tocant la cançó de Somewhere the Rainbow i ha estat molt guai. Al taller d'ukeleles, primer el monitor ens ha fet una introducció sobre com funciona l'ukelele i la seva història, i després ens ha ensenyat alguns acords i ens ha donat una cançó amb els acords per tal de poder-la tocar. I ens hem agrupat en petits grups perquè funcionés millor la cosa. L'ukelele, que m'ha sorprès molt perquè en comptes de fer flauta, fan ukelele i ha estat molt divertit perquè en 5 minuts hem après com 4 acords i hem intentat tocar una cançó, però l'únic que he acabat una mica amb els dits fets pols, però bueno. Amb l'ukelele ens han explicat, les notes bàsiques que hi ha i ens han ensenyat una cançó. Jo he connectat, hem fet una activitat de fer sorolls amb el cos i de fer la percussió amb el cos. I el de Connectat, al principi hem començat a fer sons amb el cos, enrotllant, cadascú feia un i l'havíem de repetir, i després per parelles també hem muntat com una, no sé si coreografia o alguna cosa així per poder expressar amb sons amb el nostre cos. I després hi he fet el de connectar amb el teu cos o el teu ritme i no l'hem pogut acabar perquè m'ha hagut d'anar a fer l'assaig general, però ha estat molt bé perquè al principi em feia molta vergonya perquè s'havien de fer coses així i tu sol i jo ho he passat molt malament, però un cop s'ha perdut la vergonya tot això, ha estat molt guai i hem acabat fent saludos i coses així amb el cos, ha estat molt guai. Vols tibetans. Primerament, ha vingut un home de Bilbao i ens ha explicat per què tenia aquesta afició pels vols tibetans, d'on venien aquests vols, ens ha explicat una mica la història i tot el que tenien darrere, i després per acabar ens ha fet una sessió que ha sigut molt curteta però que ell diu que normalment són més llargues però ha sigut breu, on ens hem estirat i ha sigut com de relaxació, sentint les vibres dels vols tibetans i ha estat molt bé. Els vols tibetans consistien en... ens explicaven principalment
de què tractava i després fèiem una sessió de relaxació amb els rols tibetans. I també hem fet rap amb una noia molt maca que ens ha ensenyat bases també sobre el feminisme i ens ha explicat com ella va començar, per què va començar. Ha estat molt divertit. El que hem fet conjunt és el de capella, que ha estat molt guai perquè primer és com que no ens sortia res perquè havíem de fer cadascú una part diferent, però després hem pogut fer-ho molt bé i a mi m'ha agradat com ha quedat. Sí. Capella hem fet imitar els instruments amb la veu. Jo també he fet a capella amb ella i a la capella ens han explicat les diferents veus, diguéssim, que podem fer a l'hora de crear una harmonia. The whole world stops and stares for a while, 'cause you're amazing, just the way you are. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, A mi m'ha agradat més que res aquests tallers perquè ens han servit per conèixer a gent d'altres talles i a fer noves amistats i a conèixer, a obrir-te amb els altres també, a través de la dansa, que és en el meu cas, i m'ha agradat. És que ha sigut una experiència molt bona, la veritat. Jo també, em quedaria amb el matí en general, amb els tallers, amb la gent que hem conegut, també a les hores de descans, i ara, aviam, el concert com va. La convivència i el bon rotllo que hi ha hagut entre persones que no es coneixien de res. Jo crec que el bon rotllo entre les col·les. Vull dir, hem arribat aquí i tots els col·les ens parlàvem entre tots sense conèixer-nos de res i ha sigut com que sociables som tots i no m'ho esperava realment. Sí, perquè també és el primer cop que es fa això. Llavors, l'any passat sí que era una mica com cada escola era el seu territori i punt, però aquest any ha estat molt divertit. Cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure que tu sol sabies fer.